Avui es celebra la castanyada, festa popular a Catalunya en què la gent menja castanyes, moniatos i panellets. Tot i que mica en mica es van introduint noves festes estrangeres, les escoles continuen donant pes a la castanyada i explicant als menuts la història d'aquesta festa. Cada cop hi ha més costums americanes en les nostres tradicions, una d'elles el Halloween. És per això que hem visitat l'Acadèmia d'Anglès Cambridge School perquè ens expliqui com celebren aquesta festa. El viver del vell lloc ha fet reformes a la seva residència i per aconseguir finançament, una de les coses que han fet ha estat el Teatre Solidari, una obra que fa la companyia de Toc Toc Teatre de Llarona i que tots els beneficis aniran a parar a la Fundació. unanimitat en les votacions per l'habitatge social. El ple ordinari de l'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat amb el recolzament de tots els grups polítics un crèdit extraordinari per tal de poder reformar el que es coneix com les casetes dels mestres. Aquestes vivendes adherides a l'escola Dolors Graners havien servit anys enrere com a vivendes pel professorat de l'escola. Companyia... Actualment estan buides i serveixen com a magatzem per a algunes entitats, però l'objectiu és convertir-les en habitatge social no, per a famílies amb pocs recursos doncs econòmics. Gent, tants... Per a poder reformar la primera d'aquestes quatre vivendes, l'Ajuntament ha aprovat un crèdit extraordinari de 37.000 euros, d'on s'ha sol·licitat una part a la Diputació de Barcelona de gairebé el 50% d'aquest cost. Des de serveis socials s'assignaran les famílies que podran fer-ne ús atenent a criteris de necessitat L'habitatge social, de fet, és l'habitatge que destinem en aquells casos que necessiten rellotjament. Per tant, de fet, no hi ha ningú que necessiti un rellotjament que no és rellotjat i, per tant, assignem a la mesura que les necessitats van venint. Quan hi ha algú a serveis socials, que la seva situació es pot descriure com el que diu la llei 24-2015 d'exclusió residencial i que vol dir bàsicament que l'han fet fora de casa seva o la faran imminentment fora de casa seva perquè no pot pagar les rendes de lloguer o no pot pagar la seva hipoteca no, perquè no la poden fer fora. El banc en aquest cas hauria de fer una oferta, és el que ballaríem. però si algú no pot pagar el lloguer doncs l'Ajuntament està eh, compromès i ho hem dit moltes vegades, a rellotjar tots aquests casos i per tant eh, no hi haurà uns criteris de prelació a totes les persones que compleixin aquests requisits i això vol dir doncs, tenir uns ingressos per sota de dues vegades les doncs nosaltres aquestes persones estem compromesos a rellotjar-les, òbviament, si no paguen amb bona fe, diguéssim. No? Sí, sí. El crèdit aprovat permetrà no, bueno. rehabilitar de moment una de les casetes bueno, doncs dels mestres. Això, El consistori això... preveu poder reformar-ne una cada any fins a fer-ne habitables les quatre disponibles. Les reformes d'aquesta primera vivenda començaran de forma immediata i es preveu que estigui finalitzada al gener de 2017. Unanimitat. La Fira de la Solidaritat i la Cooperació de Cardedeu torna en guany però amb alguns canvis pel que fa al format. S'han augmentat els dies de la Fira i les activitats que es poden fer. Aquest any hi haurà a taules rodones, la presentació d'un llibre i un dinar solidari entre moltes altres activitats. Fins ara sempre havíem muntat una, una fira al carrer d'un sol dia i aquest any va sorgir en el Consell de Cooperació de la necessitat de fer alguna cosa més, de, de, de fer una mica més gros això, i hem muntat tres dies en diem la setmana de, de la cooperació, compromesos amb el món, i serà tres dies, dijous, divendres i dissabte, en què hi haurà una sèrie de taules rodones i debat, exposicions i fira al carrer. També. A la fira hi participen més d'una desena d'entitats que estaran dissabte a la plaça Sant Jaume mostrant els seus projectes solidaris. No és la primera vegada que la bodega Abat i Vins, o la bodega de l'estalvi com la coneixen a Cardedeu, rep un reconeixement per algun dels seus vins o caves. En aquesta ocasió, els Premis Binari, destinats al reconeixement dels millors vins catalans, li han otorgat el binari de bronze dins la categoria Vins Negres Jove. La Monyus Negra 2014 ha estat el vi guardonat i que s'assuma als nombrosos reconeixements que Abat i Vins ha rebut fins a dia d'avui. Recentment, a més, la bodega ha adquirit terres que els permetran poder elaborar vins propis en un futur. Però, de moment, la tasca d'en Jordi Abad i objecte de tots els reconeixements consisteix en l'elaboració de nous vins a partir del copatge. Bueno, el copatge eh, seria, doncs, la, per la mescla de diferents varietats. Tu tens merlot, tens cabernet sauvignon, tens ull de llebre, el que sigui, doncs decideixes que aquest vil posar un percentatge de cada varietat, que pot ser dues eh, o poden ser fins a cinc o sis. Eh? Lògicament tu a l'etiqueta veuràs les, les que realment tenen un percentatge més elevat. En el nostre cas, els vins que surten a l'etiqueta són els únics vins que, que hi ha al percentatge. L'Estraperlo ha estat fins ara el producte de bat i vins que més reconeixements ha rebut, però dins les seves elaboracions podem trobar també vins amb noms tan suggerents com el Paraules d'Amor o el Mamella de Monja. Els Premis Binari dels Vins Catalans, organitzats per Badaví.cat, van néixer el 2013 amb l'objectiu de donar a conèixer els vins i escomosos que s'elaboren al país i d'orientar el consumidor final sobre el producte local de qualitat. Amb aquesta quarta edició es consoliden com a referència en el món vitivinícola i com a impulsors dels productes catalans. Una consulta d'un metge es va omplint a mesura que passen les hores, d'uns personatges molt característics que tenen un toc que no poden evitar. Així comença l'obra aquest cop solidària de la companyia Toc Toc Teatre de Llerona. Els personatges passen l'estona esperant un metge que no arriba i mentrestant succeeixen un seguit de fets molt interessants. A través d'aquesta obra de teatre es pretén aconseguir finançament per la Fundació del Viver del Belllloc, en concret per a la seva residència. És per això que els beneficis de la taquilla seran per a la Fundació. A l'agost van començar les obres de l'edifici on viuen 16 persones amb capacitats diferents i necessiten 50.000 euros per la reforma. Se'ns demanava doncs, que hi hagués una mobilitat, doncs, per, bueno, per persones amb mobilitat reduïda, doncs, que s'havia d'adaptar. Hem hagut de posar un ascensor i ampliar els espais de les habitacions, les portes, tot perquè poguessin entrar doncs, cadires de rodes i tot el que... Bueno, persones amb mobilitat reduïda. Ara ja està pràcticament acabada, però per aconseguir finançament, la Fundació Viver del Belllloc va posar en marxa diferents estratègies per reunir els 179.000 euros necessaris per rehabilitar la residència. Tot amb subvencions, una és de la Fundació Once, una altra de la Fundació Antoni Serra Santamans, i en total tenim, i de la Caixa, perdó, i una altra de la Caixa, en total tenim un 72%, de l'obra que costa 179.000 euros en total i ens falta doncs, uns 50.000 euros no? que estem recaptant entre una campanya de micromecenatge a Migrano d'Arena i aquesta obra de teatre i altres donatius doncs, per poder completar el que falta de l'obra. Des del ben lloc es van posar en contacte amb la companyia de teatre per representar l'obra i els actors van accedir-hi. Jo conec moltíssim de fa molts anys a la Iolanda Garcia i ella doncs, està ficada en els vivers de Quícar de Déu. Aleshores em va comentar que volien fer doncs, uns events de solidaris i tal, i, i sabia l'obra de teatre que jo estava fent i va considerar que era una obra perfecta doncs, per poder-la fer aquí, en el Teatre Jecucà. L'obra de teatre va aconseguir arreplegar més de 150 persones que van riure durant 60 minuts amb els peculiars tocs dels personatges. La tradició de la castanyada tal com la coneixem a Catalunya es remunta a finals del segle XVIII. Des de llavors, panellets, moniatos i castanyes guanyen protagonisme a la vigília de Tots Sants. A l'escola Germans Corbella de Cardedeu també és tota una tradició que les famílies es trobin el darrer divendres d'octubre per torrar castanyes per tots els alumnes de l'escola. Bé, hem vingut a celebrar la castanyada a, a torrar les castanyes i a omplir totes les paperines per tots els nens de l'escola, que són, no sé, moltes. Doncs pues ja fa set anys des de que els nostres fills feien P3, ara fan quart, i bueno, i suposo que continuarem fins que, que marxin de l'escola. I... Fins que acabin, no? Si sí, sé. Sí, eh? Mentre es van torrant les castanyes i omplint les paperines que padrils i fillols han preparat, els alumnes de l'escola fan una mostra de danses i treuen el suret, el gegant de l'escola, a participar en el ball. Tot i que nens i nenes gaudeixen d'aquesta festa tant a l'escola com a casa, tradicions d'altres països com la festa de Halloween guanyen cada cop més terreny a Catalunya. Bueno, a mi penso que als nens els hi ja agrada combinar les dues coses, però també crec que està bé que que es conservin les tradicions catalanes, no? Que sempre ha sigut la castanyada sí. i que no s'acabi perdent, no? La no, castanyada sí, que és una festa molt maca. Però jo per a mi seria castanyada i que venguessin desplaçats, no? Per ells seria molt divertit, no? O si sigui, tots diuen que Fer la castanyada i desplaçats de Halloween, per exemple, no? Ara s'hi ha arribat el torn de fer rotllana i repartir les castanyes. Moment per compartir amb els companys, pelar castanyes amb més o menys ajuda i gaudir d'una tradició que durant més de 200 anys ha fet les seves arrels a Catalunya. Cada part del món té una manera diferent de celebrar tots sants. Hi ha uns que mengen castanyes, panellets o moniatos, però hi ha d'altres que buiden carbasses, demanen llaminadures i es disfressen de fantasmes o bruixes. En aquestes regions es celebra el Halloween, una tradició anglosaxona d'origen celta que s'ha estès arreu del món. Durant la nit de Halloween es creia que els esperits dels difunts caminaven entre els vius i mentre aquí es menjaven castanyes a la llar del foc, allà es celebraven festes i ritus sagrats que incluïen la comunicació amb els morts. Com es creia que els morts venien a visitar, la gent es vestia de bruixa, fantasma o dimoni perquè aquests els confonguessin amb morts i no volguessin evitar el seu cos. D'aquella tradició, el que queda ara és el famós trick or treat, broma o regal, on els nens i nenes es disfressen i van casa per casa demanant llaminadures. Cardedeu també incorpora aquesta festivitat, sobretot a les acadèmies d'idiomes, com és el cas de la Cambridge School, on es pretén que els nens i nenes assoleixin i entenguin aquesta festivitat. Més de la castanyada, nosaltres més de la castanyada. Però clar, ara mateix està canviant tot i ja s'està celebrant una mica més Halloween. Castanyada, tradicional. La, la castanyada. Castanyada. Anti-Halloween completament. Les dues coses, més o menys. Fifty-fifty. La castanyada, normalment pues, menjant castanyes i moniatos. Doncs torrant quatre castanyes i uns quants moniatos al forn. Pues nosaltres sopem amb, amb, tota la família i fotem una castanyada i una de moniatos, i després el vi dolç i, i a riure, ja està, és el, de sempre, el que hi ha aquí. Doncs pues amb moniatos, amb castanyes, amb panellets. Bueno, menjant castanyes i juntant-nos la família. Bueno, Halloween surto disfressat i eh, la castanyada, pues castanyes i, i tot això. Me parece bien, tampoco es una, de disfraces, está bien para salir y divertirte, aunque la castañada es ya de aquí y me parece bueno, preferiblemente la castañada, pero Halloween también me parece bien. Pues de una cosa y la otra, pues que la, la castañada se está perdiendo y el Halloween está guanyant. ¿Qué vol dir? Que cada vegada la joventut farà més Halloween, perquè li agrada això de fer coses d'aquestes, no? D'aquestes estrangeres, perquè això ve tot de l'estranger, però bueno. I el nostre, que és la castanya, s'està perdent. Bueno, pels nens és divertit, Mm, és una costum estrangera, però vaja, mm, tot el que sigui fer festa suposo que està bé. A mi no m'agrada gens ja ni mica, perquè és americà i estem a Catalunya. Doncs una perda de reals i de tradicions d'aquí, i d'identitat. Sí, jo crec que sí, perquè els nens eh, ja només parlen de Halloween, ja no parlen de castanyada. Doncs pues potser sí, perquè a la gent ara, el jovent, li agrada més el Halloween perquè es disfressa i tot això, però a mi no m'agrada. Home, jo suposo que els comerciants de castanyes no ho permetran. Bueno, fa pena, però hi ha moltes coses que canvien i s'ha d'anar amb el temps, vull dir que si canvien, doncs pues canvien, no passa res. Jo, mentre visqui, celebraré la castanyada, jo i la meva família. Perder, mal, realment mal, perquè és d'aquí i prefiero les coses d'aquí, aunque Halloween, ja t'he dit, m'agrada bastant també. L'americà està de moda. <laughs> Femení singulars. Aquest és el títol del llibre de la musicòloga Victòria Palma dedicat a 12 dones que han ajudat a fer gran la història de la música. L'autor ha dedicat els últims 10 anys a estudiar la vida i el llegat musical de 300 dones, a les quals els dedica un programa radiofònic a l'emissora Catalunya Música. És el femení singulars d'aquí el nom del llibre. Per a la seva edició, però, només n'ha escollit 12. Ja. Les he escollit amb elles doncs, perquè des del moment que les vaig conèixer, aquestes i d'altres també, eh, és veritat, però aquestes em van atrapar a les seves vides. Sí que volia aprofundir en algunes quantes, entrar en la seva vida i explicar què van fer i què no van fer vàrem fer, perquè quan s'explica la història de les dones s'ha d'explicar precisament què és el que varen poder construir, però què és el que no varen poder construir i per què. Que no podem fer-ho mentre ets lluny. T'estima tant i t'enyora tant Francesca. Són dones que lluiten a contracorrent en un moment doncs en què la societat no els hi posa fàcil. El denominador comú és la música, dones valentes, lluitadores, talentoses i dones que tiren endavant o que volen tirar endavant amb la carrera professional. Algunes ho aconsegueixen i les altres no. L'any 2011, l'Espai Femení Singulars li va fer guanyar el Premi de Bones Pràctiques de Comunicació No Sexista que atorga l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya. Ara caldrà veure quina és l'acceptació del llibre al que la Victòria li ha dedicat tant esforç. Si no en aquella dona... Cada any el Cardo Terror té un convidat especial. Aquest any era el torn de l'actriu madrilenya Maria Costi. L'actriu va començar el món de l'espectacle amb només 15 anys, participant a l'escala Enifi. Després de la seva estrena a la gran pantalla amb la pel·lícula El Paseillo, Costis va estrenar el cinema de terror amb films com El perfil de Satanàs, La rebelión de las muertas o La noche de las gaviotas. Però què té el gènere terrorífic que atreu tant a l'espectador? L'actriu ens ho explica. Jo pues crec que té una cosa important, que és l'adrenalina, la que moltes vegades... Eh, gestiona tu, tu cerebro, tu cuerpo, cuando ves una escena, cuando ves... Yo de todas formas soy, una, eh, soy un ser que cuando... A mí el miedo me gusta más psicológico que de vísceras. ¿no? A mí mucha sangre y tal me, me motiva, me da más, menos miedo que de pronto saber que, que hay una presencia, hay algo que tú... presientes, pero no ves. Eso, de verdad, me, me quedo, ay, me, me da un miedo, porque yo soy muy buena espectadora. Yo soy de las que lloro y de las que grito también a veces en el cine. El Cardo Terror va voler retrar l'humanatge amb la projecció de la Noche de les Gaviotes i amb l'entrega del trofeu Odri, un trofeu que porta el nom de la planta de la pel·lícula La Tienda de los Horrores. En acabar es va passar Trenc Tubusant, una pel·lícula que havia triomfat al Festival de Cants i de Sitges i que va exaurir les entrades al cinema Esbarjo Verdi de Cardedeu. Una nova edició dels Premis TAC guardona la indústria catalana i, en concret, el curtmetratge de terror. Cara de Caballo és com es titula la producció guanyadora d'entre les cinc finalistes d'una selecció total de 28 curtmetratges. És la història d'un jove que es desperta a casa de la seva àvia el dia del seu aniversari i a mesura que avança el dia a través d'unes petites pistes va descobrint una veritat terrible. Hi ha moments de comèdia, hi ha moments de drama, hi ha moments que també són terror, eh, té bastants, eh, homenatges, eh, còpies, per exemple, de resplendor, i llavors el cinema és tan inclassificable, crec que és un curt que funciona bastant a tot arreu, perquè crec que en cert, en cert, en cert moment del curt tothom veu alguna que li agrada, alguna cosa del curt que li agrada, i crec que això és el, el que el fa una mica diferent. La història va néixer d'un procés invers de l'habitual. A partir del material del rodatge, durant el muntatge, el Marc va anar creant la trama. Jo el que vaig fer va ser que tenia un, un, un Word i vaig escriure quatre idees i a partir d'allà una casa de la meva àvia vam començar com a rodar plans, de la meva àvia fent diferents coses i tot perquè després en el procés de muntar si tant que tingués una mica de sentit. Jo crec que la clau és que bàsicament vam anar a rodar un curtmetratge que no sabíem que era un curtmetratge. I com que tampoc no teníem res a perdre, perquè vam pensar si no funciona no, ho enterrarem sota terra i no ho veurà ningú, doncs... Cristian ve ha recollit el premi a millors efectes especials per al seu curtmetratge animat Viaje a París. Sí. El que fa especial aquesta peça és que ha estat dibuixada frame a frame, tenint en compte la llum, el color i les textures, entre altres. Tot un repte per al seu director. Quan escrivia el guion no pensava directament en animació ni en dibuixos. Pensava com si fos un guion cinematogràfic normal. Con, con actores incluso reales, para, a la hora de escribir els personatges, sin pensar en les limitacions que podria llevar. Per exemple hacer un tren en perspectiva viniendo del horizonte eso dibujado es una locura, ¿sabes? Si pensase en animación igual no hacía ese plano, pero lo pensé en cine, ¿sabes? Y luego ya me enfrenté a ello y lo hicimos en 3D con pinturas 2D y todo integrado en el en la atmósfera del corto. El premi a millor interpretació ha estat per l'actriu Maribel Verdú, protagonista d'Ultravioleta. El seu personatge és una restauradora de quadres que l'obsessió la porta a descobrir el que hi ha més enllà d'una pintura oculta. Tots tres curtmetratges de producció espanyola han estat guardonats en el marge del Cardoterror. L'actriu espanyola Maria Costi ha estat l'encarregada de fer l'entrega de premis al Teatre Esbàs Lloverdi de Cardedeu. Nova jornada esportiva pels clubs cardedeuencs on comencem parlant de futbol. Empat al municipal de Cardedeu contra un castellà que va posar les coses difícils als homes de Jordi López. Tot i que el marcador l'obria el Cardedeu amb un gol de Paito, que ja és segon en la classificació de màxims golejadors de la Lliga, dos gols del castellà en només dos minuts posaven les coses difícils als locals. Novament Paito al final de la primera part aconseguia el 2-2 definitiu que ja no es mouria del marcador en tota la segona part. Empat que deixa els de Cardedeu al mateix quart lloc de la classificació. Pel que fa al bàsquet, derrota dels cardadeuencs per 56 a 73. L'agrupació esportiva Tallà guanyava amb 17 punts de diferència un cardadeu que no aconseguia trobar el seu joc i es despenjava dels llocs centrals de la taula. Derrota que deixa els de cardadeu a l'11 lloc, just abans de visitar el Premià de últim classificat de la Lliga. El futbol sala derrota també per l'equip femení, que cau 3 a 1 com a visitant a Montmeló. Les cardedeuenques no van aconseguir marcar el municipal, on l'únic gol a favor va ser un gol en pròpia porta de Laura Salvador. Aquesta derrota fa baixar les cardedeuenques fins a la cinquena posició. Pel que fa a l'equip masculí, derrota també per 6 gols a 2 al poliesportiu Casagemes, partit que ja es preveia difícil contra l'Iris Badalona, primers classificats de la Lliga i que deixen els cardedeuencs a la novena posició de la taula. I continuen les bones notícies per l'embol, i és que els seus dos equips sènior han guanyat els respectius partits el passat cap de setmana. L'equip masculí torna a guanyar aquest cop contra el Banyoles, el rival directe que fins ara perseguia els del Cardedeu. D'aquesta manera, el club d'embol Cardedeu es manté imbatut a la Lliga i suma ja 10 punts amb els que lidera la taula en solitari. Victòria també per l'equip femení, que guanya 26 a 22 al club d'embol d'Escó. Amb aquesta victòria, les noies es mantenen en la quarta posició, empatades a punts amb les terceres i a només dos punts del Mataró que lidera la taula. Derrota per les noies del voleibol que cauen per 3-16-0 contra el Sabadell. Les de Cardedeu no han pogut de moment canviar el ritme i entrar en la competició, però amb el punt aconseguit a la primera jornada de Lliga, de moment es mantenen al penúltim lloc de la taula. Nova oportunitat el proper diumenge contra el Castellà, amb el recolzament aquest cop de l'afició cardedeuenca.